Ahí ens quedem. I ara se n'anem a Artana, Nelo Vilar, que és president de l'Associació Cultural Amics d'Artana, que, bueno, Nelo, bona vesprada, benvingut. Fa un parell de setmanes vam entrevistar a l'alcalde d'Artana i aquesta entrevista que heu vist vau dir, ei, atenció, què és el que està passant en aquests moments en Artana, Nelo? Tracta de resumir-ho sense estendre-nos molt per saber-ho. Claro, claro. Bueno, jo vaig estar uns mesos, vaig explicar un poquet també en directe com estava el tema. Si recordeu, a principi de 2020 van començar la restauració de la façana nord de la iglesia d'Artana i van eixir uns vestigis, van eixir 3 portes, per exemple, algunes literals molt interessants, i, clar, l'església és propietat del bisbat i el bisbat diu, bueno, això no és interessant, hem de tapar-ho tot en una lluita llisa, en un color, com la façana. Entonces, nosaltres ens vam oposar, vam demanar un informe al Consell Valencià de Cultura, perquè nosaltres se'ns reprochava que nosaltres no érem tècnics, jo sí que ho soc, però bueno, no es prenien en sèrio, i els tècnics tenen la raó. Quan vam demanar l'opinió del Consell Valencià de Cultura, un tècnic, un professor universitari important, va dir que mereixia estar tot vist, i davant d'això, la Direcció Territorial de Patrimoni va demanar 2 informes més. Un informe a la Reial Acadèmia de Belles Arts de Sant Carles de València i un altre a la Universitat Jaume I. I aquestes altres 2 entitats també ens han donat la raó. Han dit que són diversos cents d'anys d'història del mur, d'història de la Iglesia, d'història d'Artana, i mereixen estar vistes. En una protecció, per supost. I ahí està la situació, ahí està. Vale, ahí vos quedem. Entonces, tu avui entres perquè el que vas és rebatir d'alguna manera algo que va dir l'alcalde en el programa. Sí, l'alcalde va dir un parell de coses. Una era que els informes que havien fet d'aquestes entitats importants, de les més importants, el que feien era permetre que el bisbat poguera deixar algunes coses més vistes, com si fos el bisbat el que agrada més dels informes. No, el bisbat no té cap interès en fer res d'això. El que tenim interès era nosaltres. I realment el que han dit aquests informes és no salvar algunes cosetes, alguna senyal d'alguna porta, d'alguna finestra. El que han dit és que s'ha de veure tota la història d'aquest mur. Totes les fases constructives han d'estar a la vista, que ocupen diversos segles i que conten una història. La funció del patrimoni és la interpretació, és contar històries, no és ser un decorat, simplement. Vicent, tu què creus que el nostre benvolgut i benestimat amic d'Artana, que era artanero hasta la médula, Luis Miguel Blasco, diria? On se posicionaria? Jo estic plenament convençut que Luismi defensaria el dret del poble a ser protagonista del seu futur, de dir-li al bisbat. I, a més, el meu amic Luismi, el nostre amic Luismi diria una altra cosa. Diria que, a diferència de França, els grans monuments li perteneixen a l'Estat, perquè és l'Estat el que el manté, que es cuida, que es finança. Així no, així la Iglesia no sols té aquests monuments, sinó que cada vegada té molt més. Jo estic d'acord en el comentari de la persona d'Artana, absolutament d'acord. Bueno, pues, Nelo, ¿algo més que afegir? Bueno, si me deixeu, diria una altra coseta. L'alcalde se va queixar de que ens havia manifestat públicament, és veritat, se van fer 2 casolaes, se va fer una gran assemblea, eren més de 200 persones, de diferents partits, de diferents edats, i com que això li va aparèixer malament, i nosaltres pensem que ha sigut una gran festa de democràcia, ha sigut un moment molt bonic, Ens ho vam passar molt bé, ens vam riure, va ser un joc i jo he tingut una funció. Perquè nosaltres no ens donaven veu, ni vot, ni res de res. Entonces va servir per parar les obres i confiem que ara en aquests 3 informes importants hem disputat la legitimitat tècnica també i que, en fi, que raonen un poquet, que tingui un poquet d'humilitat del bisbat també. En fi, perquè està continuant... Nelo, tu saps el que hi ha entre el bisbat de Tortosa i l'Ajuntament de Benicarló per el campanar de Benicarló? Conec el tema, sí. El coneixes? Conec el tema, poc. I entonces ara això se disputarà en els tribunals i una jutgessa serà la que dirà de qui és la propietat, si és del bisbat o si és del municipi. I si edifici del que estem parlant, de l'església, a nom de qui està? Està a nom del bisbat.
Clar, el que passa que és un bé de rellevància local, i ahí tiene que, en fin, és un bé públic, és patrimoni públic, i ahí tenim... I ahí volem opinar, ahí el poble volem opinar, no renunciem a tindre les mans lligades i... De totes formes, dir-li a l'alcalde de part meva, diu Vicent Sargosa, ho dius així, mos coneixem, dius que en els xocotets municipis la democràcia se pot potenciar més, se pot profunditzar més, i per tant, en aquests municipis cal donar més participació democràtica. Absolutament, sí. En el Consell d'Europa s'està debatint dels municipis i l'últim punt que reclamen els alcaldes és donar més protagonisme als ciutadans, perquè és un lloc fàcilment de participació, no és una gran ciutat de milions, sinó, home, som uns quants mils i podem intervindre més directament. Que no tinga por. És així. Nelo, ja saps que així tens l'altaveu, dius, és que així sí que teniu altaveu, per tant, cada vegada que tingues una coseta et fiques en contacte amb nosaltres per contar, perquè ens interessa tot allò que passi a la província de Castelló. Gràcies, Nelo. Fabulós. Gràcies, i gràcies també perquè mitjans de comunicació de proximitat són necessaris. O sigui, gràcies a vosaltres, realment. Vinga, adeu. Adeu. 16 i 40.